CaixaBank patrocina el poliesportiu. Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que us informem de diverses disciplines esportives i en el que este dimarts tindrem ocasió d'entrevistar a Javier Simón, president del Club Handbol Amposta, i també estaran amb nosaltres Berni Rubio, director tècnic del Club Bàsquet Cantaires Tortosa i entrenador del primer equip tortosí. Comencem! Comencem parlant-vos de patinatge. El Club Patí l'Aldea va celebrar la gala premundial en la que es van poder veure exhibicions de diferents components del club i se van recaptar diners per acudir al Mundial que es celebrarà a Paraguai el proper mes d'octubre. El Club Patí l'Aldea va celebrar la gala premundial el passat dissabte per tal de recaptar fons per anar al Mundial. Va ser una tarda en la que van participar diferents components de l'entitat com Roger Arasa, Anoc Vizcarro i el Xou Júnior i el Xou Petit, entre altres, a més de Pau García, que no pertany al club, però entrena amb Manel Villarroya. Es van completar les 300 places que hi havia per a la gala, per a la qual l'entrada valia 5 euros. Manel Villarroya, director tècnic del Club Patí l'Aldea i membre de l'equip tècnic de la Federació Espanyola, parla de l'espectacle. Bueno, és un espectacle que, no hem preparat expressament per a l'ocasió, sinó que el que han fet és utilitzar els seus programes de competició per a poder recaptar uns fons per ajudar el grup Xou Petit de l'Aldea a viatjar al pròxim campionat del món. Pues bueno, ha sigut una nit en la que, a part de totes les plataformes que han fet a nivell de xarxes socials i de sortejos, doncs han preparat aquest petit espectacle on altres patinadors del club que no participen en aquest Mundial s'han unit en la causa per a poder ajudar-los el màxim possible. Manel també explica el repte que tindran al Mundial. En quant al grup Xou Petit, jo el que espero és que puguen defensar la coreografia al màxim, que arriben allà i que les condicions a nivell de pista, a nivell de pavelló, siguin les millors per a poder-la defensar i que el resultat sigui el que sigui. Han fet una temporada brillant. Evidentment, ens agradaria estar entre els tres primers i, com no, lluitar per a aquesta medalla d'or que esperem que pugui arribar. El Club Patí l'Aldea comptarà al Mundial amb Andrea Silva i el grup Xou Petit. A més, també competiran a la cita mundialista dos patinadors que no pertanyen al club, però que entrenen amb Manel Villarroya, com són Pau García i Pere Marcinyac. Us parlem ara de motociclisme. Jeremy Alcoba va finalitzar en la 17a posició a la prova del Campionat del Món celebrada a San Marino, en concret al circuit de Misano. El pilot de l'Indonesian Racing Gresini Moto3 va haver de sobreposar-se al dolor de la mà esquerra i va remuntar posicions, però no va poder puntuar. Cal recordar que a la classificatòria Jeremy va ser 25è. El jesusenc afronta en optimisme les dues properes proves a Austin i Misano. Jeremy explicava que ha estat una cursa complicada i que la mà encara li fa mal i per això havia carregat molt el braç esquerre perquè la ferida no es tornés a obrir. Tot i això, deia que estava bastant satisfet i recordava que el warm-up havia fet la millor volta del cap de setmana i que durant la cursa havia notat que tenia un bon ritme. I no deixem el món del motor, us parlem ara de Marc Alcoba, que va reaparèixer a Montmeló després d'una caiguda patida fa poc més d'un mes que el va obligar a passar pel quiròfan a causa del trencament del radi del braç esquerre, que li va provocar la caiguda que va patir durant la prova del Campionat del Món de Superesport 600 disputada a Most, a la República Txeca. El cap de setmana de la seva tornada, com diem, el canareu va tenir problemes en els pneumàtics. La primera jornada de la cita mundialista, el del Montsià, va sortir en pneumàtics secs i de la 21a posició va pujar a la desena. No obstant, va ser en aquell moment quan se va posar a ploure, Marc va haver d'entrar a canviar pneumàtics, però va ser l'últim en sortir, amb el que va ser doblat per altres pilots i va acabar finalment el 29è. A la segona cursa també va pujar de la 21a posició a la 11a, però a partir de la 6a volta va començar a perdre ritme a causa dels pneumàtics, sent finalment 19è. Ara ja toca pensar en la propera cursa a Jerez este proper cap de setmana. I molt bones notícies en trial. Espanya, en Adam Raga, Toni Bou i Jaime Busto, va guanyar el trial de les Nacions un cop més, demostrant el seu enorme potencial. Tots ells van ser molt superiors en tot moment, completant les 15 zones a les que s'havien de donar dos voltes d'una manera, com diem, brillant i aconseguint una aplastant victòria. El segon lloc se'l va adjudicar a França en 36 punts i un equip format per Benoit Vincaz,
Àlex Ferrer i Teo Colaino, seguit d'Itàlia en 43. Fora del podi va quedar l'equip britànic en un total de 65 penalitzacions. També cal remarcar que este cap de setmana Adam Braga, a part de participar el diumenge en el Trial de les Nacions, va finalitzar el Campionat del Món de Trial ocupant la segona posició de la classificació general definitiva. I anem ara a la prova del circuit Running Series que es va celebrar a l'Ampolla. Ali Fatí i Gemma Colomer en els 10 km i Enric Cavaller i Ruth Martí en els 5 km van ser els guanyadors de la prova del circuit Running Series que, com us diem, se va celebrar a l'Ampolla. En total hi van participar 120 atletes, 60 en la prova de 10 km i altres 60 en la prova de 5 km. Pel que fa als corredors locals, en la prova dels 10 km, els guanyadors van ser Joan Pere Pagà Margalef i Gemma Cavaller, i en la carrera dels 5 km, els corredors locals que van creuar en primer lloc la línia d'arribada van ser Carlos Curto Garcín i Margarita Juan Alonso. L'Ajuntament va agrair als voluntaris la seva implicació desinteressada i a tots els atletes la seva participació. Gràcies a tota aquesta gent ha estat possible que un any més a l'Ampolla hagi estat escenari d'esta prova del circuit Running Series. I acabarem esta primera part del poliesportiu parlant-vos de rem. El Club Nàutic Amposta va participar en molt d'èxit al Campionat de Catalunya de Rem de Mar a la platja del Miracle de Tarragona, on va aconseguir, atenció, un or, tres plates, un bronze i dos quarts llocs. El primer lloc va arribar de la mà del 4 escul absolut d'Oriol Mateo, Eros Vilar, Albert Barrera i Francesc Franc, en l'aura fibla de timoner. Els segons llocs van ser per a l'esquif absolut de Joan Bel, el doble escul absolut femení d'Emma Limbau i Laura Turón, i el doble escul absolut masculí format per Ferran Climent i Àlex Pagà. També cal destacar el tercer lloc en doble escul juvenil aconseguit per Pau Sánchez i Alexander Delgado i els quarts llocs en esquif absolut de Joan Fernández i en la modalitat de doble escul juvenil aconseguits per Pol Navarro i Aleix Rangel. Moment ja de fer la primera entrevista del dia a Javier Simón, president del Club Handbol Amposta. Javier, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Bé, Javier, el primer que et volem preguntar és com se presenta esta temporada per al primer equip de l'Amposta, la divisió d'honor plata grup C. Bueno, se presenta potser en alguna incògnita, no? Perquè hem tingut una reestructuració molt gran dins de l'equip i s'han incorporat 8 jugadores que no havien jugat mai a plata, però són jugadores joves de l'equip, jugadores juvenils que l'any passat les va portar Mateu. I bueno, nosaltres pensem que és un procés que tenen que passar també, perquè si nosaltres no apostem per aquestes jugadores joves que tenen ganes de treballar, tenen ganes de jugar a la divisió d'honor plata, és un procés que tenen que passar i que nosaltres hem d'apostar per elles, i és això se farà a base de temps. Uh-huh. Aposta altra vegada per Mateu Castellà, també a la banqueta, Javier? Sí, sí, sí. Mateu ja l'any passat ja va entrar altra vegada en dinàmica de grup, i enguany doncs, encara més motiu, no? Com t'he dit abans, ell està incorporant aquestes jugadores joves que les ha portat ell al centre de tecnificació, i que nosaltres pensem que en un futur aquestes jugadores doncs, trobarem bon rèdit. Uh-huh. Vau disputar este cap de setmana ja el primer partit de Lliga, a la pista del Mislata, derrota 33-21. Què mos pots explicar aquest partit, Javier? Sí, la veritat és que va ser, si mires el resultat final, va ser dolorós, no? Perquè va ser un resultat molt avoltat. Però si l'analitzem, el partit, jo et diria que vam tindre una primera part molt bona, dins de les errades que pots tindre, llançaments, pilotes perdudes, però era un equip que Mateu havíem treballat, l'havíem vist, sabíem que era un equip que s'ha reforçat molt, el Mislata, ha arroplegat alguna jugadora del Morvedre Divisió d'Honor, i la veritat també fa un treball físic molt important, fa una defensa 3-2-1 molt pressionant, i tot això nosaltres ho teníem en compte, no? La veritat és que, i la primera part del partit, doncs, la veritat és que no va sortir bé, vam acabar guanyant 11-13 la primera part, però amb molt d'esforç, la veritat és aquesta, molt d'esforç. Si tu valorem, la primera part va ser bona, en canvi la segona va ser totalment diferent, no? La segona part vam sortir del vestuari, no vam sortir lo suficientment concentrades i ens van fer un parcial de 8-1 en els primers minuts de la segona part, i això ja ens va fer anar a remolc tota la segona part, no? A més, arrastràvem la lesió de Paula Yelamo, Blanca Vinyes també es va fer-se mal al partit, que eren les dues jugadores que podien donar
rotació a la primera línia i això pues, també es va acusar. No? Llavors, clar, al final el cap no és el mateix que les cames i nosaltres atacàvem, volíem retallar la diferència i això ens provocava més errors de llançament, pilotes perdudes, que el Mislata pues, en aquesta defensa tan oberta, però, clar, cada vegada que tu perdies una pilota, el contraatac te matxacaven. I és el que ens va passar a la segona part. No? Vam estar 4-5 gols tota la segona part i al final del partit pensa que l'últim minut ens va fer 3 gols. I això era que ja havies tirat el partit, ja l'havies donat per perdut i vas baixar els braços i això va provocar aquesta derrota tan avoltada. A pensar ja en l'emposta de Levante, no? Segona jornada. Sí, tant. Ja treballar esta setmana per preparar el partit de el primer partit que jugarem a casa contra el Levante. És un equip, també vaig veure el partit que van disputar ahir, que van jugar en diumenge, van perdre a casa. I també, no, també és un equip jove, també és un equip que... És que avui en dia quasi tots els equips juguen a un ritme molt alt. Ja no és aquell balonmano antic que es jugava a poc a poc. Ara tots els equips juguen a gol, contra gol, saque ràpid, intenten que les defenses no estiguin formades per atacar. No? És un equip que també fa este joc, però bueno, nosaltres, si parlem de la primera part del Mislata, nosaltres tenim jugadores com Gemeta, com Andrea, com Zoe, que en un 1 contra 1 són molt bones, i pensem que aquests partits l'hauríem de traure. Este serà el que intentarem. Com veus este grup d'enguany, d'este grup C, Javier? La veritat és que el veig, excepte dos o tres equips que estiran segur a la part alta, com un d'ells serà el Sant Vicenç, seguríssim, perquè té un equip molt compensat i molt reforçat. Els altres serà tot un grup, jo penso que hi haurà 10 equips que igual podràs guanyar el tercer com perdre l'últim. I penso que la igualtat aquesta serà en tots els equips que hi ha. No? És com el que hem estat parlant, no? Que la prova la tenim que davant el primer partit que vam jugar vas fer una primera part molt bona i a la segona et van superar. No? I això penso que serà la tònica de la temporada. El repte de ser la salvació, Javier, sobretot? Sí, sobretot la salvació i més en l'equip que jove que tenim. Tu pensa que enguany, de les que han jugat a plata, hi han 7-8 jugadores. Els restos són jugadores que no han jugat mai a plata ni a Lliga Catalana, que venen del juvenil. Este serà el repte principal i també pues, intentar que aquestes jugadores puguin anar agarrant minuts per a la seva progressió i per en un futur que puguin aportar coses a l'equip. Com tenim la base del handball en posta, Javier? En quin moment està? Molt bé, jo et diria que molt bé. Inclús el diumenge vam acabar de fer les fases de classificació en l'equip cadet masculí per a Lliga Catalana, la màxima categoria que hi ha. Vam jugar divendres a Ribes, el dissabte a Terrassa i el diumenge vam jugar en posta i ens ho jugàvem tot en l'últim partit contra la cooperativa Sant Boi i la veritat és que els xavals van fer un partidàs de ganes, d'il·lusió i de que volien estar a Lliga Catalana i ho han aconseguit. La veritat és que ho han aconseguit, el cadet masculí estirem a Lliga, la màxima categoria, equips que ens podem trobar, el dimarts se farà el sorteig i ens podem trobar el Barça o el Granollers, el màxim que aquí a Catalunya, que també són el màxim a nivell estatal. No? Molt contents per l'èxit dels xavals, per ells també i per seus familiars que apoyen molt. Socis i economia, com els tenim, Javier? Sí, això de l'economia portat l'any passat va ser molt dur, perquè, si no recordo malament, vam ser l'únic club que va estar competint igualment a pesar del Covid. Nosaltres vam fer tota la fase de Lliga igualment. O sigui, jo sempre dic que les despeses van ser les mateixes, exactament les mateixes, com si haguéssim fet una temporada normal. El problema és que, clar, normal no era i que aportacions de les empreses, zero. Aquesta és la veritat. Els ingressos ja... Sí, llavors va ser zero aquestes aportacions i això ens doncs, va fer un any complicat. Esperem que ara, que si encetem una mica la normalitat, poguéssim recuperar una part d'esta falta d'ingressos que ens ha fet falta. Portes ja molts anys, Javier, a la presidència. No sé si encara et veus molts anys més aquí. Jo penso que no. Penso que molts anys més no hi ha, perquè hi ha molta gent per detrás que està treballant bé, jo els estic assessorant bé
i espero ja que algun any ja me diguin, no, vés-te'n, que ja ets massa vell i mos agarrem els joves. Els joves estan treballant molt bé, com t'he dit, i la veritat és esta. I, bueno, suposo que també són facetes a la vida, no? A nivell personal també poden canviar i a millor són, és el moment, on no tardarem molts anys segur a canviar de format o de vida. Estàs també a la federació, no, Javier? Sí. Explica'm-nos aquí una mica la feina que fas. Sí, sí, estic a la... Ara vam tornar, al març vam tornar a sortir reelegits a la Federació Catalana, tenim un altre mandat, jo sóc el delegat territorial de Tarragona i Terres de l'Ebre, i la veritat és que també a nivell de federació, content, perquè a part del cadet masculí de l'Amposta, també el cadet del Salou també ha entrat a la Lliga Catalana, i bé, no, jo sempre parlo i sempre dic que jo, dins de la federació, el meu repte que va ser al principi va ser apropar la federació a aquestes terres, no? Perquè consideràvem que estàvem una mica apartats. No? Penso que estem treballant en això, estem fent cosetes. Ahir vaig estar al torneig a Ascó i, bueno, i ara mateix estem treballant en el tema de les seleccions autonòmiques catalanes, les seleccions territorials, que l'any passat les vam aparcar. Jo tinc ganes de tornar a començar en les territorials d'aquí a Tarragona perquè és una il·lusió per a tots els infantils i cadets poder participar perquè és el primer escaló de la selecció catalana. No? I segons els inputs que ens han arribat, la gent, jugadors i famílies estaven molt contents i tornen a tindre ganes d'encetar això altra vegada. Això a nivell de territorial i a nivell de catalana, doncs, bé, ara mateix estic esta setmana en converses en el director tècnic. Esta setmana ja donarem a conèixer tots els entrenadors de les seleccions, tant juvenil, cadet i infantil. També recordar que jo sempre intento estirar perquè a casa que la segona entrenadora de la selecció catalana juvenil femenina serà una noia d'aquestes terres, serà Joana Rieres, que està d'entrenadora al juvenil masculí de l'Amposta, i ella serà una part de la selecció. Llavors estirar, com te deia, no? Estirar perquè aquí, estirar en el director tècnic, en la Joana estàvem parlant de veure si podem fer 23, 24 d'octubre, 1 de novembre, intentar fer concentracions per aproximar les seleccions catalanes que estan preparant, començaran a preparar el campionat d'Espanya d'Autonomies que enguany se farà a Madrid. Un campionat que teníem que fer aquí a Catalunya, però com ho teníem que haver fet l'any passat, el problema del Covid doncs, mos va passar de malla, com si diguéssim. Però bueno, aquí a Catalunya també enguany, a final del desembre, la primera, entre el 3 i el 19 de desembre, farem el campionat del món de balonmano sènior femení. Això és una fita històrica per a nosaltres. Granollers acollirà semifinals i final. I bueno, doncs estirem pendents d'esta fita importantíssima. Castelló també és una seu i bueno, és una cosa molt important, no, per a Catalunya. Això doncs, una miqueta ens va limitar per a poder organitzar al desembre i al gener el Campionat d'Espanya d'Autonomies. Perfecte, Javier, doncs moltíssimes gràcies per estar en nosaltres i molta sort al handbol Amposta aquesta temporada. Moltes gràcies a vosaltres. I després de parlar amb Javier Simón, en un moment, entrevistem ja a Berna Rubio. Està ara mateix. Moment de fer la segona entrevista del dia, ara en Berni Rubio, entrenador del primer equip del Club Bàsquet Cantaires i també director esportiu del club, el que saludem tot seguit via telemàtica. Berni, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Bé, Berni, en primer lloc volem comentar amb tu un event que hi va haver-hi molt important este cap de setmana. Vau celebrar el torneig Ciutat de Tortosa en un total de 32 equips. Una competició molt important que es va desenvolupar al pavelló del Temple, no, Berni? Quin balanç feu d'este torneig Ciutat de Tortosa? Pues tot un èxit, no? Teníem moltes ganes de poder celebrar el torneig després de la pandèmia. Hem aconseguit celebrar el primer torneig aquí a Ciutat de Tortosa i va ser tot un èxit, no? Cap equip pues, va faltar, totes les categories ens han felicitat per com ho vam muntar i tothom molt content. Hem de dir que en categoria sènior masculina Cantaires perdia la final contra el Vendrell per 64-88, mentre que en categoria sènior femenina guanyava el Vila-real.
I en categoria júnior masculina firmava el triomf el Benicarló, i en la femenina l'ADT, en la cadet masculina guanyava el Benicarló i en la femenina també l'ADT, i en la infantil masculina va guanyar el Benicarló i en la femenina el Vila-real. Com diem, Berni, gran ambient de bàsquet, no sé quin era l'objectiu d'aquest torneig, incentivar encara més el bàsquet a Tortosa? Pues volíem, pues, el primer és vam portar bàsquet femení, que això és molt important per nosaltres. Nosaltres no tenim cap sènior femení, però els volem involucrar a l'esport femení del club. I per això vam portar un equip que és molt potent, com el Villarreal, perquè les nenes vegin, perquè van fer dues jornades de partits del Villarreal que van fer un bon espectacle. Les nostres categories, pues, bueno, sobretot s'ho van passar molt bé. El sènior masculí va competir contra l'equip de segona catalana, al final pues, bueno, no van poder aguantar el ritme, però tots els equips de la base van estar formidables, no? S'ho van passar bé, tots contents, a més van estar ajudant a tot, van fer taules, van fer àrbitres, bueno, va ser una gran festa per tot el club. Repetireu, Berna? És a dir, serà un torneig que arriba per a quedar-se? Això serà cada any, no? Això, la pretemporada, hem començat aquest any, tindríem moltes ganes per a aquestes dates, i l'any que ve doncs, anem a buscar el segon torneig i un club millorar i amb més equips. Molta força gent, m'imagino també el pavelló, no, Berni? Molta, molta. Les grades van estar plenes, pares no van fallar, pares col·laboradors que van tindre al costat nostre ajudant. Les grades és que va ser tot un èxit, no? Totes les hores doncs, el pavelló va estar ple. Mm. Més enllà d'este torneig, este torneig Ciutat de Tortosa, parlem del club de la temporada, Berni. Quants equips tindrà Cantaires esta campanya, esta temporada? Pues tindrem 11 equips, tenim totes les categories menys el sènior femení, i tenim 11 equips, i el millor és que ho tenim molt ple, no? Que tots els equips no estan coixos, sinó que n'hi ha molts nens, inclús tenim l'objectiu d'arribar a 140-150 nens que facin bàsquet, i estem molt a prop de la xifra, no? Perquè de tema d'escoles, preminis, minis, estan venint molta i molta gent, tenim molt d'èxit, les jornades que vam fer, jornades de portes obertes, estan donant molt d'èxit. En el cas del sènior masculí, quina plantilla heu fet per a aquesta temporada? Bueno, hem millorat una mica el que teníem l'any passat, no? Hem reforçat en tres jugadors que són de categoria molt alta. Hem tornat Martí Viadé, que ja havia jugat a categoria seva, a Copa, havia jugat a Tortosa, torna aquí, a jugar procedent del Valls. Després hem fitxat Wilmer, que és un jugador que ven dels Reus, Wilmer i Gerard, que venen dels Reus Deportiu, que aportarà moltíssim, no? I amb la columna que teníem, pues, bueno, hem decidit pues, bueno, intentar estar dalt, intentar... Un objectiu és intentar assolir pues, bueno, l'ascens de categoria. Com veus esta categoria, esta tercera catalana, Berni? La tercera catalana és difícil, no? És difícil perquè són tots el grup de Tarragona, són clubs que tenen el sènior B vinculat, que baixen de XDA, llavors jugadors molt joves, i bueno, serà una categoria molt difícil, però bueno, nosaltres tenim un equip molt amb veterania i joventut que estarem a dalt segur. Mm. Esperem que sigui una temporada normal, no, Berni, pel tema del coronavirus. Esperem que no afecte, no? Sí, per ara els calendaris ja han sortit, els calendaris estan, doncs, bueno, per una temporada normalitzada i bueno, esperem que així continuï tota la temporada. En la gent també al costat, no? Important també l'afició de Cantaires. L'afició és que va omplir els dos dies que hem jugat al sènior, el pavió estava maquíssim, molt ple, els jugadors de la base ens estan seguint, bueno, hi ha un molt bon ambient de bàsquet al club. Mos dies, Berni, que teniu tots els equips, menys el sènior femení. Quan podria tenir Cantaires este sènior femení? Pues bueno, és el que intentem el júnior que tenim un júnior molt maco, de molt bones jugadores que pugen des de baix, que és un equip que ha seguit des de baix, que va començar des de l'escola i que ja són júniors, pues bueno, intentar que aquest equip sigui el pròxim sènior femení, no? A partir d'aquí intentar millorar les jugadores, intentar alguna jugadora de demarcació que pugui jugar amb elles, però bueno, el nostre objectiu és que el júnior que està pujant sigui el proper sènior femení. Perfecte, Berni. En un parell d'anys? Un parell d'anys segur que tenim el sènior femení aquí. Perfecte. Pues, Berni, moltíssimes gràcies i moltíssima sort per a Cantaires esta temporada. Gràcies a vosaltres. Bé, i ja en l'entrevista a Berni Rubio acabem el programa d'avui, d'este dimarts, no sense abans recordar-los que durant la setmana poden seguir informats als serveis informatius de la casa i també a web i xarxes socials de Canal 21 i recordar-los també que la propera setmana l'esport no para i dilluns a les 10 estarem en el temps afegit i el dimarts us acompanyarem a les 10 també en el poliesportiu. A reveure, que vagi molt bé!
CaixaBank patrocina el poliesportiu.